Salut! En aquest nou exercici de Packet Tracer seguirem ampliant la xarxa que havíem començat a construir, que era aquesta, i li afegirem una xarxa nova de 3 ordinadors, però que respon a un esquema de numeració distint. Això pot ser perquè dues empreses es puguin haver associat i cada d'elles vol renunciar, o no pot, perquè té algun equipament que exigeix un tipus d'IP concret, no vol renunciar al seu antic esquema de numeració, o per motiu que sigui. El que interessa és que connectarem dues xarxes diferents. En principi, recordem que no és possible connectar dos ordinadors que responen a una numeració IP distinta. No és possible fer-ho directament. S'ha de recórrer un router, que és el que afegirem aquí. Anem-hi. Comencem per completar la xarxa nova, a la qual, per estalviar temps, ja hem assignat IPs per endavant. Agafem ordinadors i els col·loquem aquí. 1, 2, 3. Ara hi col·loquem un switch senzill aquí i connectem físicament cada ordenador amb el switch, utilitzant les 3 primeres boques del switch. Fet això, anem a configurar els 3 ordinadors que tenim. Per estalviar temps ja posarem l'adreça de la porta de sortides i del router que col·locarem al final aquí. Si no ho féssim, no passa res, jo que hauria d'entrar 2 vegades en cada finestra de configuració dels ordinadors. Per això, per guanyar una mica de temps, no ho farem directament. Primer ordinador, adreça, i tal com havíem preparat per endavant, serà 192, 120, 50, 51. Recordem que aquest rètol d'aquí no és més que això, una etiqueta, per recordar-nos a nosaltres quina IP hem de posar i realment qui marca la IP que té l'equip és aquesta finestra. La màscara de xarxa aquesta, xarxa tipus C, i hem quedat que el router tindrà l'adreça 192, 120, 51. Forçadament el router ha de tenir una adreça a dins aquest rang, a dins aquesta xarxa, a dins aquest rang d'IPs, perquè si no, no s'hi podria comunicar. Anem al segon ordinador. ...192, 120, 50, 52, màscara de sempre, 192, 120, 51. I el tercer, com els altres, ...192, 120, 50, 53... Uepa, aquesta IP està malament. 192, 120, 50, punt 53, la màscara de xarxa corresponent, i 192, 120, 51 com a adreça del gateway. Ara mateix aquesta petita xarxa d'aquí està feta, com estava en principi aquesta, i per on comprovar que funciona, farem la de la finestra i farem un ping del primer ordinador o d'aquest ordinador que vagi en aquest, funciona, i ara per exemple del segon, molt bé. Per tant, aquesta xarxa nova funciona. Anem a posar un router entre totes dues i marcarem les dues portes del router amb aquestes dues adreces. El router pot ser aquest mateix. El posam. Un router és un ordinador, per dir-ho així, que té dues targetes de xarxa i per tant dues adreces distintes. I la microprogramació del router s'encarrega, s'encarrega de transformar les adreces que venen d'un esquema de numeració cap a l'altre. Primer de tot connectarem el switch en el router per un conveni que no sé si està molt escrit. Solen col·locar routers en els darrers ports dels switches, senzillament perquè siguin bons de localitzar. No hi ha cap obligació de fer-ho, naturalment. Ara estan connectats, però el router és un dispositiu actiu, no té encara les IPs posades i per tant no es pot comunicar amb ningú. Anem a configurar la Ethernet 0 i la Ethernet 1 amb aquests valors que hem decidit abans. És important fixar-se que aquesta IP està dins aquest rang d'IPs i aquesta altra d'aquí està dins aquest rang d'adreces d'aquí dalt. Som-hi. La 0 ha de ser 192, 120, 51. La màscara és aquesta
i ensenyem les interfícies. És important recordar que en aquest programa, Packet Tracer, les interfícies de rutes venen apagades i s'han d'encendre explícitament. Ara posarem l'altre, mentre arranca aquesta tarja de xarxa, posarem l'altre. L'adreça serà 190, 160, 21. Hem de corregir la màscara i encenem també l'interfície. Per aquesta banda sembla que tot ja funciona, s'ha connectat. Comprovarem si un d'aquests ordinadors del manco pot arribar al router. Per exemple aquest, en el router. I arriba sense problemes. Això vol dir que aquesta interfície està correctament configurada i connectada físicament en aquest conjunt d'ordinadors. Ara, quan aquesta altra interfície estigui a punt, enviarem un missatge entre algun d'aquests ordinadors i el router. I després, entre algun dels ordinadors de la xarxa d'aquí dalt i d'aquesta d'aquí baix. I veurem si se comuniquen. Ara que el router ha acabat de configurar aquesta línia de comunicació, enviem un ping des d'aquí en el seu router, la seva boca de router ha funcionat, i ara des d'un ordinador d'una xarxa a un ordinador de l'altre. Normalment el primer intent falla i s'ha de repetir, se repeteix picant dues vegades aquí, funciona. Això el router ha de construir unes rutes i el primer intent no ho pot fer. I aquí som, provarem per exemple en aquest d'aquí baix, no funciona la primera, però sí que funciona la segona. Amb això deixem aquesta pràctica acabada.